DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit als que els divendres voleu sentir parlar de música aquí a la Diari. Soc Manel López i un dia més estic aquí per parlar i per conduir aquesta part musical. La setmana passada no vam tindre programa per un esdeveniment important i la pròxima tampoc, així que aprofiteu avui per gaudir dels nostres continguts. Avui de nou Mike Platinas ens sorprendrà amb les seves explicacions i curiositats. Salutació del DJ de Lleida Biel García des de Londres, J.M. Sánchez amb cançons ballables, DJ Feren amb alguns consells per a DJs, novetats. En el dia d'avui m'agradaria ensenyar-vos imatges espectaculars de la festa d'aniversari Wonder que es va celebrar el passat 28 a la discoteca Bilova. I és que després de l'èxit que va tindre i les felicitacions que ens heu transmès, no podem estar més contents. Encara que les imatges són espectaculars, res com haver viscut en viu aquesta gran celebració. Bé, ara anem a la salutació d'un DJ de Lleida. Hola familia, soy Biel García desde London Bridge y nada, envío un saludo muy grande a mi amigo Manel López y a todos los DJs de Lleida. See you soon. Un DJ de Lleida, gran creatiu, amic i gairebé no necessita presentació. Ell és Biel García. Ara anem per diverses novetats que han sortit aquesta setmana. Primer de tot parlem de la nova gravació dels Beatles. La veu de John Lennon va ser extreta d'una demo de 1977 i combinada amb nous enregistraments de Paul McCartney, George Harrison, Ringo Starr i una mica d'intel·ligència artificial. Tot això acompanyat d'imatges inèdites de la banda. Director de cinema Simon Pegg dirigeix el nou vídeo musical de Rick Astley amb l'ajuda de l'equip de Missió Impossible, realitzant una missió possiblement divertida abans de viatjar a l'espai. El track Forever and More. It's something that you'll always remember, and now you're gone, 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 forever and more, forever and more. You were always last to leave the party. Twin Drive ens lliuren un videoclip amb el títol Monolith, que, igual que la seva música, sembla sortida directament de la dècada dels 80. D'aquí no res tenim per aquí a Mike Platinas.
El grup Twin Tribes, que tenen aquest to o aquest sonido una mica dels 80, i parlant dels 80, un que sap molt dels 80, que és el més gran dels 80 amb megamixes, és Mike Platinas. Tampoc tant. Sí que ho és, sí que ho és, sí que ho és. Què tal, Manel? Com estàs? Molt bé, molt content Sí. d'estar amb tu una vegada més, que la setmana passada no vam tindre programa perquè hi havia una història important i també te dic una altra cosa, la setmana vinent tampoc tenim programa, o sigui Vaja. que avui hem d'anar a tope, a la A següent tope, sí que a estarem full. una altra vegada, no passa res, però hi ha Exacte. històries. Hola, Disculpa. DJs de Lleida, hola a tota la gent de Lleida que ens veieu a Lleida Televisió i hola també, salutacions, una abraçada a tots els que ens veieu després a YouTube. Avui tenim el capítol 3 de la sèrie, de la fantàstica sèrie Música robada. I parlarem de bateries. Perquè, clar, M'encanta, m'encanta. a mi també, perquè es poden robar, es poden samplejar o agafar gravacions digitals de veus, d'instruments, però en aquest cas parlem de bateries. I sabeu qui és la persona a la que més bateries li han robat, li han samplejat, li han gravat digitalment per incloure trossets a altres cançons? Sabeu qui és aquesta persona? Aquesta persona és James Brown. Però no únicament és James Brown, sinó que és en realitat el bateria, el que tocava la bateria, el principal bateria, perquè ha tingut més d'un, a tota la història de la carrera de James Brown, que era Però és veritat que ell va influir bastant, no?, amb el bateria. Home, James Brown, vull dir, absolutament. encara que sí que és el bateria, Sí. el James Brown és el que li deia és James Brown tenia una característica, que és que tenia un feeling, tenia és com, no sé com explicar-ho, per la música, que ho encomanava a tots els que treballaven amb ell. A les noies del coro, a les quals diuen les males llengües que tenia relacions més enllà de l'escenari. Al bateria, als seus músics. Ells els encomanava aquest feeling, aquesta explosió que ell mostrava a l'escenari, aquesta energia, els encomanava a la resta de gent del seu equip. En particular, com dius tu, també el bateria, a Clyde Stubblefield, que té una cançó, un tros en què ell toca la bateria, una cançó de James Brown, que es diu Funky Drummer, que és de l'any 1970, que té aquest tros concret de bateria. Aquest. Jo sé que a molts de vosaltres us sona familiar. I us sona familiar perquè, segons la web de referència mundial, en el tema aquest del sampling, de quines cançons s'ha robat quin tros i a quines altres cançons ho han inclòs posteriorment, la number one mundial, la referència mundial és Who Sampled, que vol dir qui va samplejar o qui ha samplejat. Vol dir això, no, en anglès? És bastant curiosa aquesta web, és bastant divertida. Molt divertida. Segons Who Sampled, efectivament, que tu també la coneixes perfectament, aquest trosset de bateria està inclòs a més de 1.800 cançons. Mare meva. Però jo us dic que en realitat surten moltíssimes més, perquè alguns fan la trampa o el truc de tallar trossets, i no posar tot el bucle sencer de bateria, no? Sinó agafar un trosset o un cop de la caixa o del... Sí, el snare aquest el tallen una mica perquè els agrada el so. Exacte, sí senyor. I pam! Molt bé, Manel. És exactament el que tu dius. Trossejar i recol·locar i reutilitzar en un altre context, no? Però hi ha moltes cançons en les que sí que s'escolta clarament. Anem a escoltar una cançó de l'any 1989 d'un grup genial, The Stone Roses, que també tenia un estil de fusió molt curiós i molt creatiu, d'un, probablement, el seu tema més conegut, o un dels més coneguts, que és el Fool's Gold. I fixeu-vos com aquest tros de bateria està inclòs dintre d'aquesta cançó. Escoltem-la.
Que sí que s'escolta? Clarament, Sí. En aquest cas és molt clar, que sí. Molt descarada, És molt descarada. Però un altre dels grans tampoc va escapar a l'encant, a la màgia d'aquest trosset de bateria del Funky Drummer de James Brown, tocat per Clyde Stubblefield. Estic parlant d'un gran artista, que lamentablement ja no està entre nosaltres, que és George Michael, i un dels seus temes més coneguts, que és Freedom, i que en un trosset de la cançó s'escolta clarament la bateria del Funky Drummer. Aquest trosset. Que sí? Molt bo, molt bo, molt bo. Eh? Tu saps com li diem aquí al George Michael? Com li dieu, George Michael? Li diem Jordi Miquel. Jordi Miquel! És que vol dir Jordi Miquel. En plan rotllo confiança, el passa. Llàstima que ja no està, però... Exacte. Això ho feia George Michael l'any 1990. Però és que dintre del mateix any 1990, un grup que va arrasar a nivell mundial, que va tenir un número 1 mundial, i que sobretot les noies es tornaven boges a la pista, eren London Beat, i la cançó I've Been Thinking About You, he estat pensant en tu, i en una de les seves remescles, la Say What Mix, s'escoltava també el break, el tros de bateria, el loop de bateria de Funky Drummer, aquí. Boníssim. Escolta, no? Boníssim. Saps que una de les coses que trobo més en falta dels 80 i dels 90, saps què és o no? Els maxis. Els maxis. Sí que és veritat. Ara, avui en dia ja no, ja has explicat algun episodi de que avui en dia ha d'anar tot molt ràpid, molt a la primera, però a l'època aquella els maxis aquests que tenien una introducció llarga i tal, espectacular. Jo ho trobo molt en falta. Per mesclar era fantàstic. Un dels maxis importants i una de les cançons que va també arrasar a tota Europa, jo diria que quasi a nivell mundial, però a tota Europa en particular, és també a l'any 1990 Double D featuring Danny, Found Love. I al Found Love hi ha un punt de la cançó que fa com que fa una parada, com que s'atura, s'escolta clarament el tros de bateria de Funky Drummer de James Brown i continua la cançó. És a dir, fa servir aquest trosset com a truc per fer un canvi a la cançó, una parada i tornar a arrencar. I és aquest tros. Claríssim, perquè és l'original, està posat allà amb tot el morro. I que no és la primera vegada que parlem d'aquesta cançó. No, exacte, no és la primera. I segurament no serà l'última, perquè va ser un tema, un número 1 espectacular. Però és que ni els més grans, que per molta gent, bé, això hi ha discussió de qui és el més gran, diuen Michael Jackson, diuen Freddie Mercury, diuen Prince, però direm un dels més grans, del top 5 d'artistes a nivell mundial, de la història, de la música de ball, Prince, tampoc va escapar de la màgia de Funky Drummer de James Brown. A la cançó, en concret a la cançó Gangster Glam de 1991. Escoltem. Que sí? Doncs sí, també utilitza el Funky Drummer. I mira que Prince no li feia falta copiar de ningú, perquè era un artista supercomplet. Tens tota la raó del món, Manel, però el tema és que té un encant, té un feeling tocant la bateria, el bateria James Brown, que dius, uah! L'hem dit moltes vegades, però és veritat que aquest tipus de bateries li dona un esperit més canyero, més bon rotllo, més funk, més no sé, i guanya la cançó, però de vegades un 200%. Fa que el ritme camini. Això és el que es diu, el llenguatge rítmic, fa que el ritme camini. I crec que ho vam explicar, però en tot cas ho torno a dir, que el truc és que, pels que entengueu una miqueta més de música i de ritmes, que és que les semicorxeres, parells, o sigui, la 2, la 4, o sigui, el que seria semicorxeres tal, doncs es desplacen cap endavant, es toquen una miqueta més tard, i fa que la cançó sembla com que, al no estar
tot clavat, està com més humanitzada, té aquests petits retrasos, aquest error humà, li dona com un rotllet com si que el ritme camina més. És molt curiós. Més salsa, més... És molt curiós. Sí. I això ho fan sobretot els bateries, els que toquen la bateria, de soul i de funk. En aquests dos estils. I això s'anomena groove, o s'anomena també shuffle. Té diverses formes d'anomenar-se, no? Bé, un altre artista molt important que també en un tema seu va utilitzar aquest tros de bateria de James Brown, de Funky Drummer, de la cançó Funky Drummer, és Alanis Morissette, que el 1995, a la cançó Head Over Feet, feia això. I també s'escolta clarament, o poder en aquest cas no tan clarament, però ja us dic jo que sí. No, però és el que diem, li fa el toc aquest. És que a vegades és com posar un sintetitzador en una cançó o no posar-lo. Pot canviar encara que sigui de fons. Sí, senyor. I aleshores tot això li dona cos. Sí, és que és un conjunt d'elements. La música és juntar una sèrie d'elements. I a vegades, com dius tu, si treus un, ja no és el mateix. Sí. En el cas del ritme, si tu tens alguna cosa que ajudi a que el ritme camini més, converteix a la cançó més ballable, com que la cançó es mou més fàcilment. I això, saps qui també ho sabia? Qui? O més que ella, el seu productor segurament, però probablement va ser ell i més que ella. Britney Spears, que el 2003, a la cançó Touch of My Hand, també va utilitzar, dins de la cançó, la bateria de James Brown més famosa de la història. Aquesta. I també està a dintre, evidentment que sí, clarament. I anem a la darrera cançó. És que n'hi ha moltes, com dic, n'hi ha milers, però anem a la darrera cançó, molt més... Hi ha moltíssimes cançons del James Brown que estan samplejades, és que és increïble, És una barbaritat. James Brown és un cas únic a la història, és un artista escandalosament samplejat. Li han robat, pobre, trossos de cançons seves, veus, bateries, de tot li han robat. Però l'any 2011, Emily Sandé, un tema molt xulo que es diu Heaven, també utilitzava aquest famós loop, aquest famós bucle de bateria de James Brown. També. I podríem continuar amb Madonna, amb qui més? Amb Madonna, amb Beyoncé, amb moltes. Saps un artista que també ell mateix se va samplejar? Quina? James Brown també se va samplejar moltes vegades després, quan va treure, per exemple, aquell disc amb Full Force, te'n recordes? Ui, tant! Tu ho diràs. Home, tant. I ell mateix samplejava. La seva veu. És que li samplegen tot. Mira, ritmes, veus, trossos de trossets d'instruments. És que la història de la música contemporània, dels 80 cap endavant, està plena d'inspiracions, tributs i també de robatoris. Robatoris, sí senyor. I la setmana que ve, no, l'altra, perquè la setmana que ve no tenim DJs de Lleida, però l'altra continuarem amb la part 4 de música robada, també parlem de bateries, i continuarem amb James Brown, no amb ell en concret, sinó amb una artista que ell va produir, que és Lynn Collins, i us asseguro que flipareu. Mike, com sempre és un plaer, el temps passa volant, ja ho veus? Sí. Però ens trobem de nou d'aquí 2 setmanes. I tant. I un plaer, com sempre, i gràcies. Estic superagraït, emocionat, com sempre, i ens veiem. El plaer és meu perquè estic encantat a tu en concret, Manel, però a tots explicar-vos totes aquestes curiositats del món de la música i que és, com dic jo sempre, el gran art universal que ens uneix a tots i que tots compartim. Ens veiem d'aquí 2 setmanes, tornarem a estar junts aquí a DJs de Lleida amb el Manel López Mamomo i, escolta, us envio una gran abraçada, a veure si pronuncio bé, a tots. Adéu. Adéu, Mike. Merci. Adéu. Adéu.
Emilia Mernes i Tini Stuss el presenten el seu videoclip original MP3, després de compartir un avanç en les xarxes socials on se'ls va veure ballant, cantant i fent-se un apassionant petó. La cançó, fruit de la seva col·laboració, arriba al primer lloc a YouTube en menys de 8 hores. I continuem ballant amb J.M. Sánchez. Bona nit, amics. Interessant el tema que us portarem el dia d'avui. Parlarem en primer lloc de la cançó Rasputin, un tema popular de l'agrupació Boney M. Va estar llançat l'any 78 com a part del seu àlbum Night Flight to Venus, on parla de la història de Gregory Rasputin, conseller del tsar Nicolás II, explicant la influència a la cort russa, els atributs de poders místics i habilitats curatives, i també mencionant la seva misteriosa mort. Èxit indiscutible en diverses llistes europees, ara fa 46 anys, amb un ritme que t'atrapa i lletres que no podem oblidar. Rasputin, de Boney M. Passem a la segona de les cançons d'avui, la llegendària Barbie Girl de l'agrupació danesa Aqua, cançó addictiva que presenta una veu de fons que imita la joguina i en la que es parla de la imatge estereotipada de la nina Barbie, fent referència a la bellesa, la moda i la superficialitat. El tema musical es va convertir en tot un èxit mundial a l'octubre del 97 i va assolir els primers llocs en les llistes d'èxits de diferents països. Cançó memorable de la música dels anys 90, recordada a dia d'avui encara amb la seva lletra irreverent. Aqua, Barbie Girl. Bé, i fins aquí la nostra intervenció per avui divendres en cabina J.M. Sánchez per a tots vosaltres. Això sí, sigueu feliços i tingueu molt bon cap de setmana. Cançó divertida i un dels clàssics més ballables de la història. Ara anem als consells per a DJs de DJ Feren. Muy buenas a todos. En este vídeo me gustaría mucho hablar sobre una cosa que es muy importante a la hora de trabajar en el mundo de la noche: el compañerismo. Aquí en Lérida tenemos un grupo muy grande de DJs y la gran mayoría somos compañeros. Incluso tenemos un grupo de WhatsApp donde se van pasando bolos. Considero que es una cosa muy bonita poder ayudarnos entre nosotros y nos podemos echar un cable uno al otro. El mundo de la noche lo sabemos todos, que es un mundo bastante difícil, por eso todos los que estamos trabajando en este ámbito tenemos que estar unidos. Desde aquí mando un saludo muy grande a la asociación AEDIP, la Asociación de DJs de España. Están trabajando muy duro para que nosotros cada vez tengamos mejores condiciones laborales y un mejor convenio. Desde aquí os mando un saludo muy grande y nos vemos en el próximo vídeo. Hasta la próxima! Nosaltres arribem fins aquí. Espero que us hagin agradat els nostres continguts d'avui. Nosaltres ja estem preparant amb els nostres col·laboradors la següent participació a la diari. La setmana vinent no estarem perquè hi ha un altre esdeveniment important, però a la següent de nou estarem per aquí. No falteu, com sempre us dic, balleu amb la vostra parella, família, companys, o sigui, a casa, al pub, al carrer, balleu moltíssim. Bé, jo demà estaré ballant i posant música al Comèdia, així que allà ens veiem demà. Gràcies i adeu! DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.